ètica pren força a les Illes. Només el darrer any l'estalvi ètic ha augmentat un 30% i la tendència es manté. De cada vegada hi ha més estalviadors que confien en les entitats que es comprometen a invertir els diners de manera responsable. Palma acollirà a partir de demà el Congrés Anual de la Federació de Banca Ètica Europea. Coneixeu aquella cançó que diu... Just entradeta de fosca, aquest arbre han d'esquitar, perquè no hi pugui anar a fer malbé el fruit sa mosca. Ara és el moment en què els arbres comencen a treure el fruit que llavors faran més envant la seva esplendor. Per això és important esquitar-los. I mos ho diu la cançó, entradeta de fosca, no en so sol, perquè si no matarien l'arbre. I, a més, si no ho cuidam, si no ho feim així com toca, no menjarem cap fruit. I aquesta cançó mos ho recorda amb aquesta senzillesa tan natural que mos diu el nostre cançoner popular.